Esport 3 a punt de començar aquest partit de l'Eurocup. Veiem el 5 del conjunt de l'An, aquest partit davant del Cadí la Seu, i també veiem les jugadores que sortiran per part del conjunt de Bernat Canut. Veiem Llorena Díaz, veiem Irati Echarri, Tinara Amur, Sidney Wiss o Georgina Bahí, la capitana, la saltenca, setena temporada ja a l'equip de l'Alt Urgell. Mentre que per part del conjunt de l'An, aquesta parella exterior amb Anna Suárez i Céline Domerc, Cindy. Sí, és un tàndem molt important, eh? Perquè per fora, primer, són dos bases molt complementàries, perquè Domerc és molt incisiva, penetra molt, i Anna Suárez té un bon tir de 3. A més, juguen... Céline Dion és més física, Anna Suárez és més cerebral, vull dir que es compensen molt, molt bé. I complementen aquest 5 inicial de l'An. Veiem a Marignan Touré, la número 28, i el joc interior és una parella canadenca, Miranda Yim i Catherine Plouffe. Plouffe, que té una germana bessona jugant també a França. Poder també té alguna cosa a veure que tinguin una segona entrenadora canadenca, que estiguin aquestes jugadores aquí. El partit ha començat amb una mitja volta d'Irati Echarri, una jugadora que pot jugar de 3 i de 4, i que de moment li ha tocat emparellar-se a Marignan Touré. Céline Domerc intenta trencar, buscava la penetració cap a dins. De moment, bona defensa del Cadí, posant moltes mans. Aquesta pilota de Touré al límit de la possessió. A veure el rebot. Tinara Mur, una de les que ha començat més bé aquesta temporada. Sí, amb una mala selecció de tir i una mala circulació de pilota hem vist per part del Lanz. Tinara Mur, 16 punts l'altre dia contra Perfumeries. De les poques que es va salvar, aquest semiganxo tampoc, intimidada, que bé ha treballat Echarri, la segona opció. Llorena Díaz, molt ambient, insistim, en aquest pavelló. Sempre entrades fantàstiques, uns 3.000 espectadors. Llorena, forçada, tampoc, ha fallat 3 tirs ja al Cadí. Sí, Llorena, del Cadí, possiblement la jugadora que menys necessita les seves companyes per generar-se un bon tir, tot i que ha tirat ara una mica forçada, però sí que és veritat que normalment no necessita massa, no és capaç de generar-se els seus propis tirs, ho hem vist. Doncs avui per això potser té algun problema, perquè estem veient que la defensa d'Anna Suárez està sent molt pressionant, no? Però bueno, és una jugadora tècnicament gairebé perfecta. Exquisida. Sí. Llorena Díaz, la canària. Arriba el llançament de Sidney Wiss. No va notar cap punt l'altre dia contra Perfumeries. Una jugadora doble WNBA ha arribat per darrere. Echarri és la primera falta personal. Tindrà 2 tirs lliures Anna Suárez, que va jugar al Cadí la temporada 2014-2015. Moltes temporades a Lliga Femenina, sí. I després Aventura Francesa. Sí, sí. Va començar jugant al Manfilter. Era, de fet, la meva júnior, no? Va començar jugant al Manfilter amb la Lucy Pasqua, que avui, doncs, es retroben, no? I sí, sí. I des de començament, doncs, eren aquestes noies amb molta qualitat, amb molt treballadora i amb molta visió, sobretot entenem molt bé, molta visió del que passa i capacitat de prendre decisions. És una jugadora que a ningú li estranya que hagi crescut tant. Sidney Wiss, defensada, està en una 2-3, diríem, ara mateix el Lan. Aquesta passada compta Llorena, a veure si el rebot afavoreix el Cadí. Mur té 3 jugadores a sobre i acaba perdent la pilota. Sí, una passada massa tova. Jo crec que no veia massa opcions, no han obert les línies de passe, però sí que una passada massa tova. Touré a la cantonada cap a Suárez, que no ha estat bona la recepció. Pilota perduda pel Lan, el Cadí encara no s'ha estrenat. Portem 2 minuts 16 del debut històric de l'equip al Turgellenc en l'Eurocup. Sidney Wiss pujant la pilota. Defensada per Domerc, té una planta espectacular, Sidney Wiss, 1,83 m. I una esquerra de seda que esperem que avui funcioni. Echarri, tampoc. Molt bé, que és per això aquesta porta enrere, eh? Ha sigut una porta enrere preciosa d'Echarri, que ha llegit molt bé, que estan fent una defensa molt pressionant a les línies de passe. I ha guanyat clarament la posició Miranda Ayim, la canadenca, Georgina Bahí. I aquesta defensa tota la pista, eh? Hauran vist el partit contra Perfumeries. Sí, a més estan canviant molt en defensa i saltant.
saltant moltíssim el 2 contra 1 i un detall curiós és que estan saltant a vegades el 2 contra 1 abans de que la pilota hagi passat al mig camp, que això és molt arriscat però també és molt agressiu. Normalment no es fa, normalment saltem el 2 contra 1 a partir de que la pilota passa al mig camp, perquè si no les recuperacions són massa llargues. La primera falta personal de Land. Ataca el conjunt del Turgellenc per trobar la primera cistella del partit. Wiss ha perdut la pilota davant de la canadenca Plouf i Suárez, que no hauria de tenir problemes per anotar, és el 6-0. Doncs ara, un inici molt fort, com era de preveure, dels 10 primers minuts de quart del Lan sempre són molt forts, però no oblidem que una cosa que és molt bona en el Cadi la Seu és la capacitat de generar triples, que els fa que partits que potser anaven perdent i que tenien una diferència significativa siguin capaços de remuntar-los perquè tenen aquests bons canells. Depèn una mica de que aquests bons canells estiguin entonats i estiguin on toca, però amb un altre equip potser un 6-0 seria més preocupant que amb el Cadí la Seu. Sí, perquè el Cadí té moltes accelerades, desaccelerades. És un equip, per exemple, l'any passat, recordo aquell partit de Copa a Vitòria, que perdia, va començar un primer quart nefast davant de l'equip anfitrió i després va ser capaç de remuntar pràcticament 20 punts en contra. El cas és que Bernat Canut ha decidit parar el partit amb aquest 6-0, encara no ha notat el Cedis, i és un bon moment per veure com estan les coses en l'Eurolliga femenina, on, recordem, tenim l'Uni Girona, que està perdent per 75-63 davant del Fenerbahçe, on juga la badalonina Anna Cruz, i que entrena Víctor Lapenya, un exentrenador del Cadí, per exemple. Ha arribat a guanyar de més Fenerbahçe, ara està 12 sota Girona en aquest tram final de partit, grup B de l'Eurolliga. I en aquest mateix grup de l'Eurocup, els altres dos equips que conformen el grup H, on hi ha el Lan i el Cadí, el Miskolc hongarès està derrotant el PEX del mateix país per un claríssim 72-47 quan manca 1 minut i 18 segons per arribar al final del partit. Ha parat Bernat Canut? Què creus que els haurà dit? Doncs suposo que haurà canviat la defensa una mica. Potser ara estaran en una zona i també els haurà intentat també calmar una mica, perquè sí que han generat alguna bona oportunitat per fer cistella, però al final la finalització ha estat imprecisa perquè estan molt nervioses. Llavors també els haurà dit una mica, respirem i intentem jugar el nostre bàsquet. El llançament ha estat de la canadenca Miranda Yim, ha fallat. Compte, aquestes pilotes, això castiga molt. Domerc cap a Marignan Touré. Sí, Anna Suárez, que ja ha robat unes quantes pilotes, ja en porta dues en res. I a més l'han deixat rebotar amb molta facilitat, donar-li una segona opció a la valenciana, 8-0. Sí. Llorena Díaz. Se'n va allà als 6 punts, Anna Suárez. Wiss és la que rep el bloqueig de Bahí. N'hi ha mala ajuda. Echarri, de les que s'està atrevint més fins ara. Primers punts. Sí, la vam veure créixer moltíssim l'any passat. Tots els minuts que tenia sempre portava coses bones i aquest any, que ara té un rol més important perquè André Vilaró ja no hi és, està aprofitant-ho molt bé. Excel·lent pick and roll d'Anna Suárez cap a Catherine Plouf, que té un molt bon canell, és el 10-2. Tornen els 8 punts de diferència. Echarri intentant aprofitar la major alçada. Era una opció interessant aquí la que ha jugat Cadí, no ha entrat aquest llançament. Ara es tracta de defensar i evitar que pràcticament cada atac del Lan es converteixi en bàsquet. Touré. El tap, ha arribat Llorena Díaz, i això que no és una jugadora precisament molt física. No, però és molt intel·ligent, s'ha esperat molt bé, ha tingut un bon timing de salt. Precipitació de Charri, Domerc, Ayim, intimidant una altra vegada Llorena Díaz. Compte aquestes pilotes.
alternança de possessió. Sí, en veiem un... Mira quin físic quin, que té Domerc, no? Una jugadora que... França és, és una de les lligues més físiques que hi ha a Europa. Òbviament, el treball al gimnàs a França és molt més exigent que altres lligues. És molt més exigent que la Lliga Dia, per exemple. Òbviament, a la Lliga, dintre de la Lliga Dia hi ha jugadores que tenen una gran una autodisciplina, no? Però França és, és una lliga que, si no treballes molt al gimnàs, és molt difícil ser competitiu en aquesta lliga. La França, sotscampiona d'Europa, perdent la final contra Espanya en l'últim Eurobàsquet, com havia passat en l'anterior també. Ja veiem, mentre presenciam aquesta extraordinària suspensió de Céline Domerc, l'entrada d'aquesta jugadora que porta la pilota, Laura Penya, la de Vilassar, connectant precisament per una altra de Vilassar, que també dona relleu, Ariadna Pujol. S'ha d'entrar decidida cap a Cistella. Tiana Amor aquí aprofitant el rebot. Sí! Sí, ha fet molt bé Tiana Amor, perdó. Una de les coses és que Adriana Espujol ha sigut molt vertical i ha anat molt bé cap a Cistella. Després hauria d'haver doblat perquè li han saltat el 2 contra 1. Llavors, doncs, ha de saber llegir això una miqueta per fer un pas encara més qualitatiu, no? I és una jugadora que té molt bones idees, no? Falta aquest puntet per acabar de resoldre bé. Estic veient que ja està fent canvis també l'An. Ha entrat a Vigaier, més canvis. Mari Mbuyamba, també la veiem aquí. I la número 74, Marie-Ève Paget. Comencen a moure les banquetes i aquesta és Sydney Whis. El fitxatge estel·lar, la base escorta, que esperem que doni moltes alegries al Cadí la Seu, però de moment el que més s'està fent notar és el canell de Domerc. Sí, a més amb aquest doble bloqueig, eh? Perquè amb aquest bloqueig com a ascensor, no? Que deixen passar i després tanquen, doncs sí, és... Tècnicament juguen un bàsquet senzill i molt, molt, molt efectiu. Molt ben pensat i, a més, és més per conceptes inclús que per sistemes. Tot i que marquen sistema, si et fixes després, de seguida el desfan i juguen molt per conceptes al LAN. Laura Penya s'havia precipitat en el seu llançament. Ha de mossegar el que dia en defensa Ariadna Pujol, intentant perseguir un altre de les que ha entrat, la txeca Romana Hetjova. És aquesta, des de la cantonada. No estan fallant aquests llançaments de 4 metres. No, també el Cadí hauria d'intentar-les empènyer una mica, perquè 4 metres és una mica el seu punt fort. Si les empenten, aconsegueixen empentar-les fins a 6,75, tindran molts més problemes, no? Perquè 6,75 Atlantes no és un equip que tingui massa canell. Traient a... Òbviament, amb dos jugadores, no?, que serien Anna Suárez i potser... Bueno, jo, especialista, només seria l'Anna Suárez, sincerament, no? Totes les altres són jugadores més de 4 metres, que de 4 metres no fallen, però més enllà de 6,75 tenen molts problemes. Crec que podria ser una de les claus per aconseguir baixar aquest ritme de notació. L'anàlisi de Cindy Lima, hi ha entrat una bona companya de Cindy Lima, Lucy Pasqua, Lucy 500. Va jugar els 500 partits en competicions de la Federació Espanyola contra el Perfumeries. I ara torna en competició europea, falta en atac. Estem veient els contactes, com normalment surt perjudicat el Cadí. Anteriorment, Georgina Bahí havia quedat a sota, emparellada contra Vigaier, i ha acabat cometent passes. Ara, per on ha tret rèdits l'equip de la Seu, amb aquesta falta en atac. Sí, una cosa que és els bloquejos de francesos són bloquejos molt forts i de vegades es mouen bastant en els bloquejos, per això fan faltes en atac, però moltes vegades els àrbits no les piten, però els bloquejos estan sent bastant durs, eh? Els àrbits no poden pitar totes, però les pivots franceses tendeixen a fer una miqueta de caminet cap a la dreta, caminet cap a l'esquerra i moure's bastant en els bloquejos. Ha estat Maguignan Touré la que ha comès la segona falta personal. No li estan entrant aquests llançaments a Laura Penya. Hetjova, perseguida per Ariadna Pujol. Insistim que aquí s'ha de mossegar en defensa perquè el LAN té molt talent i ho està demostrant. Paget, que bé ha doblat Paget. 2-1, falta de Lucy Pasqua. Sí, tenim aquí, doncs, bueno, una jugadora gallega que està en construcció, però que entén molt bé el seu rol,
continua molt bé, continua molt forta, i a més va molt fort el rebot també. Si falla ara el llançament, que és possible perquè no és una grandíssima tiradora, pot ser que agafi el seu propi rebot ofensiu, perquè és una jugadora amb les coses que sap fer, ho té molt clar, on és forta, i llavors doncs, sol seguir molt bé el seu rebot. Va a l'inici de partit del Cadí Liceu, com va passar contra Perfumeries. Aquí els problemes per tancar el rebot, el posat seriós de Bernat Canut. Ariana Pujol, a veure si poden accelerar. Ha entrat Nogic, que va ser els llançaments. No estan sent precisos els percentatges, sí. Doncs molt dolents. A més, un llançament, molt bé aquesta anticipació de Lucy Pasqua. A més, llançament sense opció, no hi havia cap companya per anar al rebot, no? Ha sigut una mala selecció de tir. És precisament Jovana Nogic per Laura Penya. Nogic, Ariana Pujol de 3... Aquest sí! Aquest sí és un bon tir. Ho hem dit, ara, per exemple, doncs, que estaven ja a molta distància, però bueno, els triples es tornen a ficar en un punt on estan dintre de partit. Ariana Pujol, la de Vilassar, va ser una de les millors l'altre dia, si és que hem de destacar algú, Tinara Mur i Pujol contra Perfumeries. Aquest moviment amb més velocitat de Vigaier davant de Lucy Pasqua. Sí, molt bé, a més, aquest semiganxo, molt, molt, molt bé. També ha entrat per part del Cadí Gustafsson, és aquesta 22. Falta que rep Ariana Pujol. Ha clavat el triple Ariana Pujol la temporada passada, per exemple, només un 15% en triples, no és el seu fort. No, però jo crec que si estàs en un equip que la dinàmica és una mica aquesta, doncs tothom s'atreveix bastant. I és bo que ningú tingui por. Sí, sí, és part del talent de Bernat Canut, que tothom se sent important, no? I tothom se sent valent doncs per fer aquest tipus d'acció, no? Perquè no deixa de ser una competició important, un partit important, i bueno, tenir aquesta valentia doncs és part d'un bon treball de l'entrenador que t'ha donat aquesta confiança. Crec que el balanç de possessió del Cadí no és correcte. Bé, ara el tornen a posar 14 segons. Queden 27.8 segons per finalitzar el primer període. Mont de Marzan. Nogic, forçada. No, el rebot. El poder rebotador de Land, que ja busca jugar ràpid. Touré de 3, tampoc. I aquí la feina per tancar el rebot. Ara hauria de parar Laura Penya. Falta personal. La quarta de l'An en aquest període ha estat de Paget. I tindrà 12 segons el Cadí per intentar trobar una cistella. La xaranga no para de sonar en aquest pavelló. Sí, que és petitó, però està de gom a gom. És la novena temporada seguida a l'Eurocup d'aquest equip. Llàstima, perquè s'havia guanyat bé la posició Gustafsson. Sí, aquí una pena, perquè amb la mà interior havia d'haver intentat protegir una mica, no? No ha protegit amb la mà esquerra la mà interior, llavors doncs han arribat al tap. Compte les faltes i només faltava això. D'una possible falta, ens n'hem anat a aquest excel·lent llançament de Mariette Paget, que castiga molt el Cadí, 23-7 al final del primer període. Sí, a més, aquestes cistelles, si ja estàs tenint problemes per anotar, doncs t'enfonsen bastant, no? Perquè són 23 punts, clar, van a un ritme de gairebé 100 punts d'anotació. S'ha de parar com sigui aquest ritme i sobretot s'ha de confiar més en el seu tipus de joc, no? Vull dir, estem veient bones accions o bona actitud per part de les jugadores del Cadí. Ara falta punjar, doncs no, perquè ha anat per sota en el marcador, que no et canvi la teva identitat de joc. Ha de ser un joc, com sempre, descarat. Elles, per exemple, són molt bones defensores i avui estem veient que també és veritat que juguen contra un roster, doncs, jugadores olímpiques i, vull dir, juguen contra un equip molt bo, no? Però han de seguir, doncs, sense perdre la seva identitat, que una, per exemple, és trobo a faltar el Cadí Liceu, que apreta tant les línies de passe, no? Que
que és tan agressiu en els pick and rolls, no? En la defensa tan agressiva, els pick and rolls, amb flashos, amb doncs, una miqueta tot això. Suposo que els hi deu estar recordant ara, Bernat Canut. En aquesta triple pantalla que veiem en directe per Esport 3, el debut europeu del Cadí La Seu. 50 anys d'història, aquest club, el Cedis, fundat l'any 1969, en la seva participació europea, de moment no pot dir que hagi tingut uns primers 10 minuts massa lluïts. Cindy Lima, a la pista del Fenerbahçe, 84-80, com ha retallat l'Uni, tot i que només queden 28 segons, és a dir, no és, és una derrota, podríem dir, dolça, tot i que no hi ha derrotes dolces, però és una derrota amb un cert aire de combativitat, el que s'hi acaba sent aquest marcador. Fenerbahçe 84, Uni 80, encara hi ha partit. El que passa que les coses no estan sent iguals a Mont de Marsan. Deia, Cindy. Home, hem de tenir en compte que l'Uni Girona ha perdut alguna de les seves jugadores puntals i que hi ha jugadores que, per intentar suplir la baixa de Núria Martínez, han de jugar fora de la seva posició natural, no? Vull dir que té moltíssim mèrit, perquè és com un Fenerbahçe que és un superequip, no? Vull dir, el Fenerbahçe té un equipàs que, òbviament, candidat a guanyar la competició, sense cap dubte. Amb Yagupova, amb Ana Cruz, amb Víctor Lapeña d'entrenador. Hem vist l'error de Laura Peña en el llançament. També hi havia hagut una bona acció, un llançament alliberat de Jovana Nogic. No està tenint bons percentatges Jojo Nogic en aquest inici de temporada. A veure, 23-7. Caldrà remar moltíssim. S'intenta fer gran a Vigallé davant de Cindy Lima. Lucy Pasqua. Perdó. Sí, no passa res. A la selecció també ens passava, sí, Lucy i Cindy, clar. Sí. És falta anterior. Aquí tenim a Lucy Pasqua. 36 anys, 1,95 m, la de Ripollet, davant del 1,95 m i 24 anys, molt més jove, d'Abigailler. Paget, l'autora del triple, al límit del període. Ana Suárez, no. Possessiós, no. Doncs serà encara possessió de l'equip francès. Sí, interpreten que l'últim a tocar ha sigut Lucy Pasqua. Amb 14 segons, Suárez ha trencat massa fàcil l'Ariana Pujol. Mare meva, Ana Suárez està intractable, eh? Se'n va ja 8 punts. 8 punts en 7 minuts. Sí, és impressionant. Ara ha jugat bé aquí. Gustafsson ens ha fet patir una mica, li havia guanyat la posició a la seva defensora. Puja el 9è punt del Cedis, 25-9, la distància és molta. I cal millorar en defensa. Gaier davant de Lima. Es deixa aquesta pilota. És una bona oportunitat de contraatac pel Cadí. Veure Laura Peña, aixeca el cap. Esperar l'arribada d'alguna companya. Nogic. Novament per l'ex del Sant Adrià. Sí, ara estan fent un camp, estan jugant fent bastants canvis. Bona jugada individual de Nogic, Cindy. Sí, estan fent bastants canvis els Atlantes. Llavors han llegit molt bé el Cadí La Seu, aquests canvis, i han aprofitat, ho han fet molt bé, per penetrar, no? Veient que hi havia mismatch, llegint els mismatch molt bé. No toca el cèrcol, aquest llançament des de la cantonada. I Ariana Pujol té possibilitat d'aconseguir 2 punts més. Molt bé. 25-13. Coast to coast, Ariana Pujol. Ella s'ho ha fet tot, L'exjugadora de Southern California. Tercera temporada a La Seu. Va patir una greu lesió fa 2 anys. Però la veiem esplèndida. A veure si pot baixar dels 10 punts al Cedis. Suárez. Una passada més complicada. Sí, massa bombejada. Ha sigut una bona idea, no?, perquè ha continuat molt bé Gaier, però la passada ha sigut massa bombejada i ho han llegit molt bé, el Cadí, i han posat aquesta mà molt bé, el Cadí. Ara veiem aquesta reacció que dèiem, que era previsible del Cadí La Seu, no?, que mai, en realitat, mai tiren la tovallola, llavors, doncs, és difícil tot. Quan tenen percentatges dolents, doncs és difícil, tot i això, predir què passarà, no? Perquè són l'equip més impredisible que he narrat mai.
I Ariana Pujol, que està generant moltíssim, ara li ha tret una falta personal a aquesta jugadora que veuen imatges, Maria Paget, que serà substituïda. Primera falta del Land en aquest parcial. De les millors, Ariana Pujol, de moment, 25-13. No és una distància insalvable. Aquí Esport 3. Ha tornat Tinara Mur, substituint a Lucy Pasqua. Laura Penya ha quedat emparellada amb la canadenca Ayim. Segona opció, bàsquet, 25-15. Gustafsson. Passes claríssimes. Sí, sí, molt clares. De Catherine Plouffe. Sí, a més ho hem dit, eh? Fixa't com estava bastant sola, podia haver-se aixecat, però ja estava massa a prop de 6'75, i tot i no tenim mal canell, no? Però ha preferit penetrar, no? És una de les coses que s'ha de saber llegir quan defenses el Lance, que prefereixen penetrar moltes vegades que tirar si estan ja a la línia de 6'75. I per això aquí ha fet les passes. Ha acabat el partit entre el Fenerbahçe i l'Sparta City Lviv Girona. Fenerbahçe 86, 1-82 en aquest grup B, on el Dinamo de Kursk, on juga Marta Xargay, el Dinamo de Kursk rus, ha guanyat a l'Asvel Lió per 79-64. La setmana vinent, l'Uni viatja a la pista de l'Asvel Lió en aquest grup B de l'Eurolliga, la màxima competició continental. I en l'Eurocup, la segona màxima competició continental, doncs sembla que el Cadí la Seu ha revifat una mica després de perdre per 23-7 al final del primer quart. Ja tornen les titulars, Cindy Lima, per part del LAN. Veiem les 5 que han començat el partit. Sí. Mentre que el Cedis ha tingut jugadores de banqueta, com sobretot Ariana Pujol, que han donat un bon rendiment. Sí, ho ha sabut llegir molt bé el Bernat Canut i l'ha deixat perquè està veient que li estan donant millor rendiment. Estan defensant millor les jugadores que han sortit des de la banqueta, no? La segona bateria, que les jugadores que han sortit des de l'inici de partit. Ha tornat Llorena Díaz, substituint a Laura Penya. Compte que no té passada. Mur, molt allunyada de la seva zona d'influència. Gustafsson. Sí, estan pressionant moltíssim les línies de passada. Ben jugada aquesta pilota. Ariana Pujol, no curt, però no ha estat un mal atac del Cedis. No, ha sigut una bona circulació de pilota. Llàstima d'aquest triple que no ha entrat. Ara han de seguir defensant molt fort i aconseguir el mateix que ha aconseguit el Lanz, que treure-les de les seves zones fortes, doncs el mateix de l'altre cantó. Veus que estan jugant molt per dintre, veus? Intentant sempre circular per dintre, veus? Mouen molt bé la pilota. Sí, mouen molt bé la pilota. Molt més dintre, fora, molt bé. Això ha acabat amb cistella de Miranda Ayim, una de les dues canadenques de l'equip. Hi ha una tercera canadenca a la banqueta, molt forçada aquí. Falta rigorosa, Cindy Lima. Sí, molt rigorosa. La veritat és que si hi ha una jugadora que és capaç de provocar faltes és Llorena Díaz, però sí que la falta ha estat tremendament rigorosa. Hem sentit com el públic la protestava, perquè ha semblat, des del nostre angle, no sé si la repetiran un tap a dos mans, bastant net. Però bé, el que diuen els àrbits, en aquest cas ens beneficia, així que res. I la Canària, una de les millors jugadores de la temporada passada, anotant el primer tir lliure. 27-16, una jugadora segura, va participar al concurs de triples de l'ACB. L'any passat un 43% amb triples. Sí, té uns percentatges boníssims. I a més, s'ha de destacar que Llorena Díaz anota moltes vegades quan el seu equip més la necessita, que són, a més, els triples, quan queda un segon, quan l'atac no anava bé, vull dir, és una jugadora importantíssima, és vital, és el cor d'aquest equip. Aquí estem esperant encara, és a Sydney Bees, el fitxatge estrella de la temporada. També és veritat que és la que va arribar més tard a l'equip, va jugar play-off amb Los Angeles Sparks. Sí, però aquesta jugadora, en principi,
hauria d'haver-se tenir una capacitat d'adaptació més ràpida de la que està tenint, no? Sempre, i potser hi ha alguna raó que no coneixem, per la que no està rendint el que ens esperàvem tots que seria, però sí que és veritat que quan els equips fan una despesa econòmica important, és un esforç per l'equip, doncs normalment és perquè aquestes jugadores també poden ajustar-se a l'equip de manera més ràpida que una jugadora més, bueno, que no estigui cridada a ser tan important. Esperem a Sydney Weiss, la número 24 del Cedis, amb aquesta cinta al cap. Ara no està en pista, hi ha hagut una falta personal en atac. En aquest període, el Land ja n'ha comès 3. Mira, precisament està tornant Sydney Weiss. Ariana Pujol ha donat uns excel·lents minuts. La falta és de la canadenca Aïm. Sí, Ariana Pujol ha estat una jugadora molt destacada, ho ha fet molt, molt, molt bé. Sí, ha fet de tot i bé. Primera falta personal d'Aïm. Per baixar dels 10 punts, el Cedis. Veiem que Ariana Pujol s'ha quedat finalment en pista. Eh? És aquesta número 11. Intentant trobar a Moore. 5 segons de possessió. Quina sort que ha tingut. Això no ho ha de desaprofitar, bàsquet. 27 a 19. Sí. Ho ha llegit molt bé. La passada era bastant dolenta. Ho vam dir, que era un dels apartats on el Cadi tenia un marge de millora important perquè perden bastantes pilotes, però està molt bé, doncs, llegir, jugar amb les pivots per trencar una mica, per no estar jugant tan lluny del que és la zona. Està jugant bé el Cadi ara. Ha arribat el llançament de Whis, que no ha entrat, però l'equip està en el rebot, tampoc Llorena Díaz. Fixa't, Cindy Lima, el LAN en el primer període, 23 punts, portem 6 minuts del segon i només porten 4 puntets. Sí, han ajustat molt bé la defensa, ho estan llegint molt bé, i estan fent una molt bona defensa, i com que la defensa és la seva senya d'identitat, doncs els dona capacitat per córrer la transició, i també han augmentat les anotacions per això. Ha arribat, però, una excel·lent suspensió de Romana Hedjova, la txeca. Sí, sempre hi ha aquesta barrera psicològica dels 10 punts, no? Si són capaces ara d'anotar i trencar aquesta barrera psicològica dels 10 punts, jo crec que es ficaran encara més en partit. Ara hi ha un moment de disgust del públic, perquè el LAN porta ja 4 faltes en aquest període, el que dic cara a cap. Sí, però és el que deia abans, no? El LAN fa moltíssimes faltes. Vull dir, no es poden queixar perquè podrien sortir totes les jugadores fora del partit perquè són molt físiques, però també es mouen molt en els bloquejos, posen moltes mans perquè està defensa tan agressiva, llavors els àrbitres no les piten totes. O sigui que és molt just que portin tantes faltes. Tinara Moore, no. Rebot llarg, l'ha d'agafar el Cedis, Llorena. Whis. Finta el llançament una altra vegada, 3... Ara sí! I a més hi ha falta personal. Doncs mira, sembla que ens hagi sentit Whis, eh? Perquè aquesta jugada de moltíssima qualitat, amb aquesta finta de passada i a més amb aquest triple després de bot, vull dir que és tot bé, no? Ho ha fet increïblement bé. Llavors, Domer, que ara intenta posar-li pressió als àrbits, no? Doncs exercint la seva veterania, que a França sap que és una institució, no? I llavors, doncs, és la que sempre... Això és una tàctica de bàsquet, no? Que la jugadora més important, doncs, sigui la que li posi una mica de pressió als àrbits, perquè, doncs, no vol que segueixin així, però les faltes estan sent... Els àrbits estan pitant les faltes que elles estan fent. Ha estat la segona falta de Céline Domergue. Fixa't fins on pot rebaixar la diferència als Cedis. Per cert, els àrbitres d'avui no els hem dit. Ali Sakachi, de Turquia, i Ayn McDonald, de la Gran Bretanya, i el lituà Ritvars Helmsteins. 29 a 24. Sí, Ariana Pujol, vull destacar la feina que està fent en atac i en defensa, perquè a més està defensant tota la pista a Domergue. No és fàcil, eh? Mira com ara mateix l'està seguint. La bona acció individual de Domergue no ha tingut bona finalització. 29 a 24 per un equip que estava perdent per 23 a 7 i que ara es troba còmode en la pista. Llorena Díaz, Sydney Weiss, Bahí, Moore. Han tocat les 5 jugadores. Ariana Pujol, línia de fons. Dobles. Sí, dobles.
interpreten que ha deixat de votar i després ha tornat a votar. Sí, em sembla que estaven molt ben pitats, perquè jo per un moment pensava que li pitaven que havia trepitjat línia. Cindy, hi ha partit. Això és el més interessant. Hem patit durant una estoneta. Estem suant. Aquí jo Esport 3 en el debut europeu del Cadí, però bon segon període, 29 a 24. Sí. Vull dir, és un equip que sempre redimeix. Vull dir, és increïble la capacitat de remuntar qualsevol cosa. Mentalment, un dels equips més forts que hi ha a la Lliga, sens dubte, no? Perquè és un equip capaç de remuntar 20 punts, 18 punts en contra, però fer-ho constantment, no? També és un tema de concentració, no? De vegades és com, bueno, hauríem d'haver sortit una miqueta més concentrats, perquè han sortit molt desconcentrats i un primer quart, sent sincers, bastant nefast, no? Però és això, que és aquesta capacitat de lluita, doncs, que les fa, doncs, tan competitives. Sí, sí, és exactament el que li va passar al partit de quarts de l'any passat de Copa contra l'Araski. L'Araski pràcticament guanyava de 20 al primer quart, perquè també era un escenari nou, una Copa, i les jugadores els va costar molt entrar, però després el Cadí és capaç de recuperar-se ràpid, tot i que ara hem vist com Buyamba li treia una falta personal a Tinara Mur i anotava els dos tirs lliures. 31 a 24 amb defensa zonal. Georgina Bahí aixeca el cap, Ariana Pujol, cantonada... No! Sí, a més el Lanz em sembla que comença amb una 3-2, no? Però després és com individual, vull dir, és una mica estranya aquesta defensa. Bones ajudes defensives ara, més problemes per l'equip que dirigeix Ana Suárez en la posició de base en aquests moments. El tap de Llorena Díaz, però si Llorena Díaz representa que no salta, Cindy. No és una jugadora extremadament física, però és el que deia, més és extremadament intel·ligent. Vull dir, s'espera, té un bon timing, és veritat que té molta envergadura, perquè m'entengui la gent amb els braços amb creus, seria una jugadora que tindria molts centímetres, tot i no ser altíssima, però bueno, doncs és intel·ligent. Sí, girant-se, 31 a 26, a 5. Tinara Mur ha començat molt bé aquesta temporada, 15,3 punts per partit i 6,8 rebots a la Lliga, dia extraordinària. Una jugadora que l'any passat a València no tenia masses minuts. També parlarem del València amb Cindy Lima, perquè està jugant aquesta competició. Enguany tenim 4 equips de la Lliga Femenina a l'Eurocup. Perfumeries no va entrar a l'Eurolliga i a l'Eurocup hi tenim Cadí, hi tenim Guernica, València i Perfumeries a Avenida. Sí, Perfumeries és un crim que no estigui a l'Eurolliga. Va sorprendre tothom. Sí, sí, sí. És veritat que l'Uni va ser el campió de Lliga, però normalment el sotscampió també podia entrar. Sí, i a més un equip que a l'Eurolliga ho hagués fet bé. Vull dir, és pitjor per la competició, desvirtues una competició i després poses un equip en una lliga, en una competició que no és la seva, i llavors canvia totalment el ritme de la competició, perquè segurament Perfumeries Avenida, si no passa res greu, anirà guanyant tots els partits de 30, i llavors al final acaba desvirtuant una competició que no és la seva, no? És dolent per tots. Mira, demà debuta Perfumeries en el grup F, precisament contra el Guernica. Sí, clar. A 2:15 hi ha molta diferència entre aquests dos equips. És que serà una bogeria de partit on el Perfumeries segurament guanyarà de 30 el Guernica, tot i que el Guernica és un bon equip, no? I és com, per mi, és desvirtuar una competició. És molt estrany, això. Aquestes decisions són a vegades coses que no entén ningú, com les finestres amb meitat mitja lliga, on la gent es pot fer mal, on la lliga para, és estrany. Els clubs, no és una decisió que ningú entengui, però bueno, ja la té el bàsquet professional, aquestes coses. Ja fa temps que al bàsquet passen coses molt curioses i els calendaris estan atapeïts i amb decisions absolutament surrealistes. Parlarem, doncs, d'aquest València, on juga Caral Casas i que juga demà davant del Zeglet hongarès. Caral Casas, que coneix molt bé la Lliga Francesa. Va jugar aquest equip, el Lan. Precisament va venir el Lan a Fontejau fa 2 temporades amb Caral Casas a les seves files, però aquell partit l'Uni va guanyar de més de 30 punts. 31 a 26, 9 segons de possessió. Sidney Wiss, quina excel·lent penetració, llançant amb la dreta, que no és la seva mà bona. Doncs sí. Aviam si avui és el dia que Wiss finalment
es destapa, no? Es treu una miqueta la polseguera, que fins ara no estava en el que serien els seus números, els números que prevíem que tindria, i avui, doncs, que a més és un dia molt important pel seu equip, doncs, que avui doncs, prengui una miqueta més responsabilitats, perquè fins ara havia deixat a Llorena Díaz bastant sola. Al contrari, Georgina Bahí jo crec que havia assolit aquest rol de posar-se l'equip també a les esquenes. Hi ha hagut falta personal de l'An, hi haurà tirs, Maria Mbuyamba, és la que havia notat en l'anterior ocasió, un cadí que estava amb 23-7 al final del primer quart i que ara està amb un esperançador 33-28, la cara de l'entrenadora Julie Baren. Sí, és poesia conceptual, eh? No li està agradant gens ni mica. Perquè, bueno, ella, doncs, jo crec que tenia molt clar que a l'inici de partit els aniria bé, perquè elles surten molt fortes, són un equip, doncs, no està acostumada a equips que siguin capaç d'aguantar aquest envit tan potent, no? Just una mica s'ha trobat amb l'orma de la seva edat, no? Etxarri ha notat un dels dos tirs lliures, 33-29, 11.4. Al descans veurem un nou programa de bàsquet català. Aquí a Esport 3, amb la final de la Lliga Catalana Femenina. La final de la Lliga Catalana LEP. I també amb un reportatge sobre el nou president de la Catalana, Ferran Aril, aquesta falta. Sí, ara estan fent defensa tota la pista, inclús fent 2 contra 1 contra Ana Suárez. Entenc que estan sent molt agressives, tot i que no sé jo si és molt bona idea a jugadores amb tanta capacitat per dur la pilota, tanta tàctica com l'Anna Suárez o Domerc, gairebé si dones un avantatge. Acaben traient coses bones, no? Sí, perquè a més aquesta falta segurament la volien fer abans, però ha resultat que era en acció de tir i això regala pràcticament 2 tirs a Anna Suárez. Que s'enfila ja, si converteix els 10 punts. Ha fet un primer quart extraordinari. L'ex del Nantes, una de les incorporacions del LAN aquesta temporada, i Bernat Canut, que demana temps mort en 4.8. 35-29, insistim, un dimecres en què també ha debutat en l'Eurolliga. Una competició que ja havia jugat. Això sí, l'Uni Girona, la seva segona Eurolliga, Fenerbahçe avui 86, Uni Girona 82. En un dimecres en què tenim el Baxi Manresa tornant a Europa molts anys després. Està enfrontant-se al Turun de Polònia. Partit al Nou Congost, partit que ha començat a 9:15. I tenim d'aquí una estona el Joventut jugant a la pista del Daru Safaka. I el Barça a l'Eurolliga. El Manresa 9-9 al primer quart, davant del conjunt polonès del Turun. Aquí a l'espàs, François Mitterrand. Queden 4 segons i una mica més, i a veure de què és capaç el cadí. Tenim a Irati Etxarri, tenim a Gustafsson, Laura Penya, Sidney Wiss i Ariana Pujol. Hi ha 3 jugadores que poden pujar la pilota. Una d'elles és Pujol. A veure si aixeca el cap. Vol arribar fins a dins. Bàsquet! Molt bé, eh? Tota l'autopista de la banda, tot el carril esquerre d'aquesta autopista ha estat per Ariana Pujol. Sí, a més, amb un rectificat a l'aire, que és una decisió bastant madura d'una jugadora joveneta, no? Vull dir, molt bé, ha aguantat, inclús li haguessin pogut pitar la falta. Sí, perquè en un moment ens ha semblat que la tocaven. Sí, sí, bueno, ens ha semblat perquè crec que l'ha tocat, no? Perquè davant el dubte, contra els equips francesos sol ser falta. No, però és el que deia, que estan a casa i els equips no pitaran tot, però molt bé. I a més és una cistella psicològica, perquè així com l'altre que hem vist el triple del final de quart per part del Lans, no, que ha sigut una cistella psicològica, que hem vist les cares de les jugadores del Cadí com s'enfonsaven, aquí ha estat tot el contrari, no? Ara en marxen amb molt bones sensacions. 35-31, esperançador resultat, tornem a la segona meitat.
Voilà, c'est clair, net et précis. Ouais, les choses sont super. Moi, je dis, elle est claire, net et précis. Ouais. Alors, on va enchaîner avec la Après, on voyage dans les
A Mont de Marsan, a 5 hores amb autocar des de la Seu d'Urgell, al departament de l'An, a prop de Bordeus, el Cadí està competint contra l'An en aquest debut històric a Europa de l'equip de l'Alt Urgell, 35-31, amb alguns aspectes estadístics de la primera meitat que volem comentar amb la nostra analista Cindy Lima. Cindy, per exemple, la batalla pel rebot. Doncs sí, és una batalla que estan fent molt bona feina, el que diu, hem dit, que estan totalment igualats. És veritat que és perquè aquest segon quart m'han fet molt bona feina, no? Perquè el primer quart estava clarament el LAN per davant en aquest apartat, però doncs ara ho estan fent molt bé i han aconseguit igualar-se. I ho estan fent tan bé que el LAN només ha anat a 2 rebots, només ha agafat 2 rebots ofensius, que era una de les coses que hem dit que... Si dominaven el rebot ofensiu, tindrien moltes segones i terceres opcions i estan fent una molt bona feina, ho dèiem, no? Que el Cadí és un equip que defensa molt bé. Llavors, el rebot ofensiu, doncs, han aconseguit, doncs, que aquest apartat on el Lance sol ser bastant mortal, doncs, que no tinguin avantatge. N'ha agafat 6 d'ofensius al Cadí, rebots totals 19-19, per tant, competint contra un equip més físic és un bon bagatge. No sé si destacaríem alguna cosa més... Doncs, home, sí, els pobríssims percentatges de triples de tots dos equips, no? 2 de 11 per part del Cadí, un 18%, que és per sota, és una bona notícia perquè és per sota del que normalment, depèn de com la lectura que fem, no? Estan per sota del seu percentatge, el normal és que els pugin, doncs millor que tinguin bons percentatges de triples cap al final del partit que cap a l'inici, no? I un de 6 que també és per sota de... el que seria el LAN, però tampoc tant, no? Perquè el LAN no és un equip de triplistes. Les jugadores de Bernat Canut, que han arribat, insistim, a perdre per 23-7 en el primer període, ara amb un 35-31 clarament remuntable el dia que l'Espart City Leaf Girona ha perdut per 86-82. Per cert, aquesta competició de l'Eurocup és igual amb el mateix sistema de competició que la temporada passada, 10 grups de 4 equips. El Cadí està en el grup H, passen els 2 de cada grup i alguns tercers, i els 8 millors de la primera fase d'aquesta fase de grup s'estalvien una ronda. Després hi ha tot eliminatòries, i quan en queden 4 supervivents d'aquesta Eurocup, se n'ajunten 4 de l'Eurolliga. Vés a saber si l'Espart City Leaf Girona acaba jugant l'Eurocup en cas d'acabar 5è o 6è en el seu grup de l'Eurolliga. Però això és anticipar-nos molt. 35-31. Hem de destacar també, Cindy, Ariana Pujol, per exemple, ha fet un segon període extraordinari. Sí, 9 punts. A més, en moments molt importants. Ha fet... Pensa que no juga tants minuts. Ho ha fet molt, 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 molt bé. I és bueno, la jugadora que més ha notat del Cadí La Seu. I és una jugadora que en aquest cas només ha jugat 13 minuts. 9 punts en 13 minuts són moltíssims punts. Doncs mira, sortirà de titular Ariana Pujol. Bernat Canut decideix que ha de continuar la de Vilassar, planter del Mataró, Universitat de Southern California. Mentre que per part del LAN veiem a Celine Dumer, veiem a Anna Suárez, veiem a Romana Hetjova, veiem a la canadenca Imi també Plouf i Celine Dumerc. Sí, no varien massa el seu... Ara és important aquest inici, que no passi no hagin de tornar a remuntar, que no passi el que ha passat abans, i mira com ara han sortit molt més concentrades, no? I aquesta molt bona acció de Mur. Tinara Mur, 8è punt. Sí, sí, que se'n va als 8 punts. Sí, perquè portes... I el Cadí que es posa a només 2. El Cadí amb Llorena Díaz, amb Sidney Wies, amb Ariana Pujol, amb Georgina Bahí, amb Tinara Mur... Bona defensa, posant mans també. Com ha canviat el xip aquest equip. Llorena Díaz pujant la pilota amb possibilitat per empatar o per avançar l'equip al Turgellenc. Sí, també han sigut capaces en el segon quart de rebaixar molt les pèrdues de pilota. Georgina Bahí s'ha girat 2 vegades. Ha millorat aquest aspecte que deia la Cindy Lima, que va ser tan catastròfic el diumenge passat contra Perfumeries Avenida, les pèrdues de pilota. Aïm. Amb possibilitats per fer la passada. Observin que bé que està treballant les línies de passada al Cadí. Rep Plouf.
davant de Tinara Mur, amb la possessió gairebé exaurida, intimidada. Molt bé aquesta ajuda per dalt, d'aquest 2-1 de Georgina Bahí. Torna l'orquestra, la xaranga, aquí en aquest pavelló. La necessitaran perquè estan fent uns últims minuts, comptant el que portem de segon quart i aquest inici de tercer, força discrets, les jugadores del LAN, però li han deixat aquesta autopista sense peatge a Céline Dumais. Sí, i aquí dos errades consecutives. Una, Pujol, que no ha demanat l'ajuda, i Georgina Bahí, que no estava al cantó fort, que tenia la seva defensora al cantó fluix i no ha estat capaç d'anar a l'ajuda. Una no l'ha demanat i l'altra no estava ben col·locada, així que dos errors consecutius. Que bé que acaba les accions, la de Michigan, Tinara Mur. A cistella passada, torna a estar a dos al Cedis. Het Jove, la xeca, intimidada per Sidney Weiss. I Ariadna Pujol a córrer. Bahí, bona passada cap a Mur. Aquí és molt perillosa. També 37-37. Molt bé aquest joc entre pivots, pal alt, pal baix. Bueno, inclús més lluny estava Georgina Bahí. Molt bé aquest joc entre pivots. És una cosa que s'està perdent cada vegada més. I la connexió entre pivots. I que bé ho ha fet Georgina Bahí. No se n'acaba de sortir l'any. Compte aquesta pilota, Ariadna Pujol treu la falta de Domerc. Serà la tercera ja, no? Sí. Doncs això tercera falta personal, sí. És una molt bona notícia. És una bona notícia. Ana Suárez també ha desaparegut bastant després d'un primer període impressionant. Sí, s'ha diluït bastant, però més que desaparèixer és que han ajustat molt bé la defensa. És més un mèrit de les jugadores del Cadí la Seu que un demèrit d'Ana Suárez o de Domerc. Les estan ara defensant molt bé. 37-37. Sidney Weiss. Li ha vist un parell de boníssimes accions en la primera meitat. En volem més. Falta personal sobre Tinara Mur. Hi ha problemes per defensar aquesta jugadora. Sí, ara estan llegint molt bé que té avantatge, no?, perquè és molt capaç de... No fa moviments massa llargs, no es complica massa, però doncs està movent molt bé. Estan sabent que, bueno, no tenen tanta lateralitat com té ella, no?, en defensa. Llavors estan sent capaces de posar-li la pilota dintre i ella les mou molt bé. En l'argot del bàsquet es diria les balla, no?, les balla molt bé. I llavors, doncs està traient-ne molt de rèdit. Li ha tret la falta personal a Gallé. Tinara Mur, aquí la tenim. Amb possibilitats d'anar pel davant el Cadí. Aquesta passada, Llorena Díaz, el 2-1. Li costarà sortir d'aquí. La passada és terrible, Sí, sí, perquè molt Llorena mort. Díaz encara és... bo que és possessió Cadí. Sí, un globus amb una jugadora interior. És una bogeria. Vull dir, és aquestes coses, no? Capaces del millor i del pitjor. Juli Barent no entén aquesta decisió. 8 segons. Cedis, Ariadna Pujol. Molt forçada. Sí, és que s'ha relliscat. Veiem que es relliscava i llavors, doncs, per evitar les passes, ha intentat, doncs, una mica forçada, doncs, fer aquesta passada. Paget, toca defensar. Traoré. Molt bé aquesta Touré, defensa. Touré, perdó, Touré. Aquest flash tan llarg de Georgina Bahí, que està fent una molt bona feina. Ayim, amb 6 segons de possessió, falla. Rebot Llorena Díaz, és falta personal claríssima de Paget, que estava a sobre. Sí. Això és bo perquè seria una molt bona notícia que es posessin en problemes de faltes, perquè encara queden molts minuts, que es posin a 4 faltes i que tots els contactes siguin tirs. Doncs mira, és la tercera també de Paget. El LAN, que no té cap internacional de l'últim europeu en França, però evidentment Céline Dumerc ha estat molts anys al capdavant de la selecció amb èxits. 37-37, Tinara Mur, Ariadna Pujol. Movent bé la pilota, Weiss. Bahí, té bon percentatge de 3. No. Avui no està encertada la capitana. Quina llàstima, perquè aquest triple era important per posar-se per davant. Però, bueno, han fet un treball molt destacable i han aconseguit, doncs, igualar el partit. A punt de perdre Touré, Het Jove, al límit. Bon bàsquet de la xeca. Sí, sí, ho ha fet bé. Llàstima aquí que no hagi arribat Pujol. Ha perdut un... Deu relliscar la pista, perquè ja l'hem vist relliscar un parell de vegades. 39-37. Mur. No. Bahí, almenys, la possessió
No? Doncs jo pensava que era Cedis. Sí, jo també ho he vist, eh? Jo crec que els àrbits aquí s'han equivocat, perquè l'últim en tocar ha sigut Mayem, jo crec. La puja a Touré, defensada per l'incansable Ariana Pujol. Het Jove. Ara rebrà Paget. Vol trencar Llorena Díaz. Het Jove, la xeca, la de Breno. Falla el triple. Ara estem veient com, degut a la bona defensa del Cadí la Seu, com ara són les franceses les que prenen les males decisions. Abans vèiem una circulació de pilota molt bona i ara és bastant dolenta. I què em pots dir d'això que acabem de veure, Cindy, 39 a 40? Que és una meravella i que ens està fent doncs, una mica la revenja, no? Com si ens hagués sentit, perquè estava fent un molt bon partit i ha ficat aquest triple, que era un triple importantíssim. Que consti que no estàvem criticant, simplement estàvem dient que no havia aparegut fins ara massa amb el Cedis, Sydney Whis, el fitxatge estrella. Evidentment, són jugadores que en qualsevol moment poden implosionar i hem vist un excel·lent triple que ha posat per davant el Cedis de Sydney Whis. Sí, i ara estem veient un balanç molt interessant amb els canvis del Bernat Canut, eh? Perquè per un cantó ha entrat ara, per exemple, Lucy Pasqua, que és una molt bona defensora, no? Està sabent doncs fer una molt bona compensació entre jugadores que defensen millor, jugadores que són més ofensives, no? I així doncs mantenir doncs aquests punts, però al mateix temps no deixar que les jugadores de l'Ans corrin o se sentin fortes en el rebot, o sigui, ho està dirigint molt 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 bé. A mi el Bernat Canut em sembla l'assassí silenciós. Perquè és tan tranquil, no? Però pren tot i la seva joventut. Eh? Sí, sí, sí. És inversemblant el temple que té. Tercera temporada amb el Cedis aquest estiu. Aquí el tenim. Entrenador i medalla de bronze amb la selecció espanyola sub-16. Ajudat per Xavi Minyambres i també per Roger Vilaró, que no ha viatjat avui. I sí que ha viatjat el fisioterapeuta Xavi Calm. Aquest és l'estaf del Cadí, aquests quatre joves que ja hi eren en l'èxit de la temporada passada. 41 a 40. La 2-3. Ariana Pujol, Gustafsson. Ha de mirar cistella, molt forçada. Sí, estava... Potser hauria d'haver intentat acabar. Saps? Fer una entrada fins al final, comptes de parar-se. Minuts de jugadores de banqueta, com Laura Penya, com Lucy Pasqua, Gustafsson. En canvi, continuen Ariana Pujol i Sydney Whis. Ariana Pujol ara ho està jugant tot en aquesta segona meitat. Compte, 6 segons de possessió. Algú ha d'anar cap a dins. Pujol. Pitaran passes. Demanava passes i les ha xiulat. Sí, Barent des de la banqueta, l'entrenadora demanava passes. Sí, eren passes, eh? A mi m'ho ha semblat. Entenc que Ariana Pujol, com que han sigut fregant, entenc que es queixi, no? Perquè a vegades és difícil veure-ho si ets la jugadora. A més, també són passes, però bueno, com que li han donat un cop, no? També és, bueno, he caminat, però perquè m'han donat un cop, no? També aquí és difícil tenir un criteri clar, clar. En aquest grup H, insistim, el Miskolc hongarès li ha clavat una pallissa al seu compatriota, l'equip del PEX. Els altres dos equips del grup H, 75 a 47. El Miskolc, l'equip guanyador avui, serà el pròxim rival del Cadí. Dimecres vinent al Palau d'Esports de la Seu, ho veurem per Esport 3. Però és que encara queden tantes coses per explicar d'aquest partit. Lucy Pasqua volia connectar amb Gustafsson. Sí, amb un altre globo, jo no sé si... Vull dir... Clar, contra equips tan físics. Sí, vull dir, això s'ha de llegir bé, perquè ja han perdut 3.000 pilotes amb aquesta acció, no els hi funciona, o és una passada més forta, o aquests globus penjats, quan no tens un pivot de 2,5 m, entenc que Lucy Pasqua ha jugat molts anys amb pivots molt altes, o amb pivots que saltaven moltíssim, però has de saber ajustar-te una mica, perquè és que si no és una bogeria, aquest globo que no sé si l'entrenen molt, o és... Dubto que el Bernat Canut estigui feliç amb aquest globet que hem vist fer a diverses jugadores del camp. Céline Dumer, que està buscant la falta. Ella ha tornat a pista amb 3. A veure el rebot. Sydney Whis, amb capacitat per fer absolutament de tot. Rebotar, pujar la pilota, a veure si cau aquest triple.
Llàstima, era una bona acció individual. Sí, quina pena. Està, a més, ara la veiem molt més segura després d'haver anotat i... I amb ganes de participar del joc. Sí, sí, sí. Molt més, inclús l'actitud, el llenguatge corporal és diferent que el que hem vist fins ara. Sí. Bona mobilitat de pilota, fet jove, de 3. Arriba abans Abigaye que Lucy Pascua. Falta personal de la Lucy, 41-40. Sí, doncs important, no? Sobretot si després d'una bona defensa no deixar aquestes segones, el que dèiem, aquestes segones opcions de tir, no? Perquè havíem aconseguit generar un mal tir, no? O un tir, no un mal tir, però sí un tir d'una jugadora que no és una triplista, que sempre és una victòria, no? Perquè saps que les possibilitats de que falli són grans, doncs és important que després no agafin el rebot amb tanta facilitat com ha agafat, no? Com l'ha agafat Gaia. La falta personal de Lucy Pascua, concretament la segona de la segona jugadora que més partits ha disputat de la història en competicions de la Federació Espanyola, és a dir, en Supercopa, a Copa del Rei i Lliga. 500 partits, només superada per Noemí Jordana, 561. Lucy Pascua és la segona màxima rebotadora de la història de les competicions de la Federació Espanyola, només superada per De Souza, Erika De Souza. Mentre veiem aquest llançament que no ha entrat de Nogic. I, Cindy, tu vas estar moltes temporades fora. Estàs al top 10 de rebots històrics de les competicions domèstiques. Home. Imagina't que haguessis jugat. Vas estar 11 equips diferents. Sí. I molts a l'estranger. Sí, sí. Home, no tindríem cap possibilitat si jo hagués jugat tot el temps aquí. 1.500 rebots, 1.500 rebots a la Lliga Femenina. En el top 10 de rebotadores, Cindy. Però sí, té molt de mèrit el que... aquestes longevitats a un nivell alt de competició. Avui hem vist al Telenotícies un reportatge de Laia Palau i Joan Creus quan l'Eurolliga t'arriba als 40. Joan Creus la va jugar després de guanyar la Lliga amb el TDK, aquella increïble Lliga de l'any 98. I Laia Palau, que sí, hi torna a estar a l'Eurolliga i aquesta vegada amb 40 anys fets al setembre. Sí, són aquests estranys casos, no? Una mica Benjamin Button, no? De gent que va una mica al revés del que seria a natura. Gent que és millor als 40 que als 25, perquè Laia Palau és clarament millor jugadora ara que fa 10 anys. Echarri, quina cistella més estranya! Semblava que la podia acabar. Per un costat ha decidit fer cèrcol passat, 42-42. Ja ha partit 1-20 per la finalització del primer quart. Hem de destacar la feina... la feina tan increïble que estan fent en aquest flash tan llarg i sent capaces de recuperar. Llàstima que després no hi ha hagut una bona rotació en defensa, però l'inici ha sigut espectacular. Aquest flash que ha fet Echarri ha sigut meravellós. I Touré, que es torna a passar una porta enrere d'Echarri. Sí, és que és molt llesta, és que ho fa molt bé. Sense pilota, juga molt bé la de Pamplona. Domerc. El bloqueig de Pluf. Continua Domerc. Aquest és Aïm. Per la número 12, Muyamba, el rebot per Cedis, amb possibilitats de posar-se per davant i arribar a l'últim quart amb avantatge. Penya. Charri. El bloqueig de Lucy Pascua. El rebot de Lucy no. Ha arribat per darrere amb Muyamba. I Domerc, que avui no és amiga dels àrbitres. No, això és una... És només per encendre una mica, aviam si... Aquesta és claríssima. Aquesta sí és claríssima, no? Però és molt llesta. Has vist com... Per favor, no em piten res, tot aquest teatrillo. No, que és una mica aquest teatret, teatre del dolent, a més a més. Però que els àrbits, doncs, han picat. I, a més, ha posat a Ariana Pujol, l'ha posat nerviosa, no? Perquè has vist com ha fet una falta molt lluny del cèrcol. No era gens necessària, però, bueno, són aquestes coses que saps per quan ja tens uns quants anys. Cindy Lima, que està començant. Bé, l'any passat ja la vam veure, en el món del teatre. Doncs també descrivint aquí les accions de Domerc, aquest llançament de Pluf. Pluf avui ha llançat molt poc a cistella. I quina llàstima. Estem veient cada vegada el límit del període d'una cistella. Ara li ha tornat a tocar l'an. De Maminyan Touré. 46-44. Molt important ara
ben demanat aquest temps mort, molt important no desconcentrar-se, no deixar ara mateix... Domerc, mira, que està parlant molt als àrbits, està posant moltíssima pressió als àrbits. Molt important no caure en doncs una mica en les seves artimanyes per posar pressió als àrbits, perquè els àrbits, segurament els àrbits doncs, pitaran una falta molt rigorosa, Domerc agafarà la pilota, anirà cap a dintre, farà algun gest. Doncs és important no caure en això, saber que només anem dos punts a sota, i és molt important doncs seguir concentrades, no sortir-se del guió, una bona defensa, una bona circulació de pilota, córrer i deixar-se de romanços. 46 a 44, el temps mort que ha demanat Bernat Canut. Veiem que el temps del període està corrent, tot i que el partit està aturat. Aquí suposo que això es corregirà, sí, perquè quan han demanat el temps mort quedava una mica més. I ara com... Bé, és final de període. És final de període. Per això ens hem confós. Teoria és final de període. 11-13 en aquest parcial. I el que ens està posant aquí el cronòmetre és el que manca per començar l'últim quart. D'aquí a la confusió, eh? Perquè semblava que estava corrent el temps del tercer període, Cindy. Sí, jo també m'he confós. Demanem disculpes, doncs. I Domer, que continua amb la seva dialèctica, amb la tripleta arbitral. 46-44. Mira quina pressió ara, com hem pogut veure gràcies a la realització, quina pressió estan posant, eh? I com els àrbits doncs, han pitat aquesta falta que dèiem que li pitarien a Domer. Una falta bastant rigorosa, que no és una falta de tir, no? Però bueno, i ara és una mica doncs, el que intentaran. Important, doncs, ara concentrada, seguir amb aquest ritme de defensa. Molt bé, aquests canvis, bona pressió. Important, sobretot, Ana Suárez, dirigir-la cap a la seva mà dolenta, tot i que és té les dues mans, o sigui, és molt d'allò, però té més tendència a atacar cap a un cantó que cap a l'altre. Llavors, doncs, és important també dirigir-la cap al 2 contra 1. És millor que el faci cap a la dreta, el 2 contra 1, cap a l'esquerra. Ana Suárez, a la cantonada. Demanava a Bernat Canut, que aquí havia trepitjat a Yim. Jo he vist passes aquí. Ha fet un molt bon moviment, però... A veure, Cindy, peu de pivot, aquí no el podem veure. No, perquè he vist passes prèvies, però bueno, els àrbits no ho han interpretat així. 48-44, que no creixi més aquest desavantatge, eh, Charry? Ara Sidney Weiss no està en pista, tampoc Llorena Díaz, tampoc Georgina Bahí. Algunes de les jugadores de banqueta... Laura Penya, bé, aquesta pilota per Nogic. No fallarà! La Sèrbia amb passaport portuguès, 48-47. Doncs sí, necessitàvem els seus triples, no? És important que... Falta personal de Gustafsson. Important que apareixin les tiradores, ara. Que no s'arronsin. Segona del Cedis en aquest període. I Bernat Canut parlant aquí amb Xavi Minyambres i Xavi Calm, mentre que també Julie Barent amb l'excompanya de Cindy, amb Shona Thurburn, la canadenca. Molt difícil això de Yim. Està absorbint molt joc a Céline Domerc. Sí, també de vegades aquestes jugadores que són puntals, si ha passat un punt no porten els seus percentatges normals, solen fer aquestes coses, eh? També és que Céline Domerc té bastant el rol sempre que tenia dintre de la selecció, que era una mica de salvadora en els moments difícils, doncs també ella ara mateix, doncs, en el seu cap és com, bueno, ara et vendeix, seré jo la que generarà les coses bones, no? No és només un tema d'egoisme, sinó és més un tema d'estar tan acostumada a tenir aquest tipus de rol, doncs que ara segurament gairebé tot passi per ella. 37 anys de la jugadora de Tarps, quarta temporada al Land, i ja la veiem tallar per sota i rebre amb aquesta suspensió amb l'esquerra. Excel·lent! Sí. Excel·lent! Sí. Els seus punts mai són reals perquè són punts en els moments difícils i bueno. Compte aquí moltes mans, ara demanava falta Charry. 50-47, el Cadí està en partit. Gustafsson, estan posant moltes mans ara, eh? Han pujat
un graó al nivell. Oh, quin error, quina llàstima, Nogic. Sí, Nogic que ha fallat i a més no, el rebot el tenien, no? I no ha estat capaç, Moore, d'anar una miqueta més fort al rebot ofensiu, que gairebé el tenia a les mans. Ana Suárez, fa molta estona que no nota. Touré cap a Ayim. Bon moviment. Ara qualitat individual. Està exhibint l'Anna en aquest parcial. Sí. Important ara, doncs anotar aquest. La passada. S'ha de vigilar aquí. Tenen més envergadura les franceses, més físic d'Homer. Compte que pot ser un moment delicat. 52-47. 12 segons de possessió. Ayim. Bàsquet. Els minuts d'Ayim i això s'ha de parar. Sí, important, perquè a més ha tirat sola. Vull dir, doncs ara doncs hi ha una bona voluntat de defensar, però una mala lectura no? Vull dir, en les últimes cistelles que hem vist, les jugadores tiraven bastant soles, vull dir que són alguns errors defensius, doncs, que en aquest moment estan passant una factura molt alta. Molt destacable la capacitat de mantenir-se fins a l'últim moment amb opcions de guanyar del Cadileseu contra un equip que sens dubte té molta més experiència en aquesta competició. Vull dir, no deixem de veure que Cadileseu és un debutant que està posant contra les cordes a un equip com és l'Antes, que és un equip que ha arribat a jugar a l'Eurolliga, si no m'equivoco. Sí, i és la novena temporada a l'Eurocup. Clar. Semifinalista de l'Eurocup la temporada 2015-2016. Dos cops semifinalista de la Lliga Francesa, que és una lliga absolutament top. La temporada passada, sisè. Enguany hi ha molts equips francesos a l'Eurolliga. I en aquest equip hi va estar dues temporades, insistim, Caral Casas, la jugadora de Bescanó, que ara ha fitxat pel València, Cindy, el València, que juga demà contra el Zeglet d'Hongria en el grup G. Un equip taronja que ha fet un bon equip. Sí, s'han reforçat molt bé, ho han fet molt bé, no? No han fet aquestes construccions d'equips que només duren un any, que van amunt i l'any següent, doncs, s'ha acabat. Doncs ho han anat fent a poc, des de la base, i molt, molt, molt bé. I sens dubte, han fet un molt bon equip, que serà interessant veure com ho fa contra els equips catalans, no? Que també estan, que estan també d'enhorabona, perquè també són bons equips. Hi ha hagut una falta personal, 54-47, menys 7 cedis, ha tornat Sidney Weiss, ara torna Georgina Bahí, algunes de les titulars ja en pista. Bé, ara tot el 5 ha començat la segona meitat. El partit l'havia començat a Metxarri, ara hi ha Ariana Pujol. Ben jugada aquesta pilota, Tinara Mura, el que passa que ha quedat una mica fora de la posició d'anotació, però ella mateixa s'ho ha cuinat absolutament tot. Sí, Tinara Mur, amb més decisió que bon criteri, no?, ha aconseguit aquesta cistella, que és tan important. Domerc, fet jove, la txeca té molt bon camí. Sí. 57-49. L'única que poder... No, ella i Ana Suárez són les dues que potser no s'han de deixar tirar. Falta personal de Suárez, amb aquesta cama esquerra. Fet jove, campiona de l'Eurolliga l'any 2006, quan només tenia 18 anys, amb Gambrinus de Breno. Cindy, també el coneixes, aquest equip, eh? Sí, bueno, va jugar un minut, eh? 18 anys, 18 anys. Tenia 18 anys, però... Estava començant. Però, bueno, sempre és important entrenar contra jugadores de l'Eurolliga perquè et va curtint. Ara té 31 anys, la txeca, la que ha notat aquest últim triple. Bahí demanava falta en atac... Sí, perquè ha interpretat que encerclava i una mica de raó tenia, però bueno, no es poden queixar perquè de totes les faltes que han fet el Lanz i no els hi han pitat, doncs si Georgina Bahí fa una falta i no li piten, doncs mira, la llei de la compensació. Li queden 8 segons al Lanz en aquesta possessió, 57-49. Aquest jove de 3, ben puntejat. Llàstima que aquesta pilota ha caigut a mans de Plouf. Falta personal, Tinara Mur. Important, sobretot, llegir que Domerc és esquerrana. Si et fixes, estan dominant els atacs des de l'esquerra. Molt important ara saber llegir això. En aquests moments s'ha de ser intel·ligent i enviar-la cap a la dreta. Té molts més recursos. Es para i tira o ja doble quan va cap a la dreta.
doble la pilota a una companya. Llavors és important allà posar pressió per intentar si robem alguna pilota i així poder córrer contraatac. Plouffe està fent un partit bastant discret. Ja ha fallat els dos tirs lliures. Rebot per Sidney Weiss. Ha d'aprofitar això el Cedis. 57-49. Amb tirs lliures 9 de 13. Aquest triple que arriba. 57-52. La silenciosa Sidney Weiss. Doncs sí, Sidney Weiss que ha despertat, no? I en el millor moment, eh? O sigui, està fent un molt bon partit. Generant punts del no-res, Sidney Weiss. A veure si això anima l'equip. Llorena Díaz del rebot, 57-52. Ha tingut una màxima l'an de 8 punts en aquest parcial. Ariana Pujol. Aquesta passada és arriscadíssima. Sí. 11 segons. El tema de les passades s'ha de treballar perquè el marge, o sigui, el que creixeria el Cadí la Seu millorant aquest apartat seria molt. Vull dir, seria un equip encara molt més competitiu del que ja són, que ja és dir molt, no? Però aquest aspecte l'han d'entrenar perquè és que és clamorós que necessiten millorar en aquest 3 aspecte. Segons de possessió. Oh! Mare de Déu, senyor! Què hem vist aquí, aquesta paràbola de Sidney Weiss? Sí, se'n va ja als 13 punts. 57-54, 5 punts consecutius de la d'Arizona. Hi ha partit d'Homerc. No. I a més tancant el rebot, eh? Una feina que han fet bé pràcticament tot el partit. Sí, molt bé. I era difícil, eh, avui, perquè just davant tenen un equip que va molt bé el rebot. Gairebé la clava, Sidney Weiss, 57-54. Ups. Falta Georgina Bahia de vigilar perquè l'equip encara no estava en bonus, però ara s'hi posarà. Sí. A més, ha sigut bastant clara i no massa efectiva aquesta falta. Perquè, bueno, jo crec que és un amic que s'ha passat de frenada, no? Georgina Bahia. Perquè, a més, estava ordenant l'atac d'Homer. No anava a entrar cap a Cistella. Entra en bonus. Molt bé, aquí, Ayim. Ha posat encara millor la mà a Georgina Bahia, 57-54. Llorena Díaz buscant a la que té punts. Ui. Molt complicat això, sí. Arriba per darrere Moore. Aquesta pilota és per l'equip francès. Sí, bueno, encara ha tingut la sort Georgina Bahia que no li han pitat les passes perquè n'ha fet tres, hem vist una cosa estranya. Però, bueno, una bona circulació, han anat ràpid. No, han vist a Georgina Bahia que estava per davant, una bona passada, però al final no ha pogut ser, una pena. Havia fet la seva tercera falta personal, Georgina Bahia, però bé, ja estem en el tram final i aquí les primeres espases han d'estar totes en pista. Atac! Sí, sí. Ayim. I molt ben pitat, perquè ja és la vegada 190 que ho veiem... Ho ha avisat Cindy Lima, sí, al principi del partit. Que veiem un pivot francès doncs, movent-se cap a la dreta, bueno, en aquest cas canadienc, no? Però em refereixo de l'equip francès, movent-se una mica cap a la dreta, movent-se una mica cap a l'esquerra, i llavors doncs, són molt efectives en els bloquejos perquè, òbviament, si es mouen, no deixen passar. Amb possibilitats, per dir el Cedis, fa una estona, 57-49, han arribat 5 punts extraordinaris de Sidney Weiss, Llorena Díaz. Continua Díaz, aquesta bombeta, llàstima, curta. 57-54. Ara repòs per Céline Domergue i tampoc hi ha Ana Suárez en pista. Ara no hi ha les dues exteriors titulars. Ayim falla. Escombrava cap a darrere. Avi Gaillé, aquest rebot, 14 segons. Em sorprèn una mica la calma amb la que està atacant, no? Bona acció individual. No anant massa per sobre en el marcador. Molt bona tècnica individual, de la internacional romana Hetzova. Està fent un bon partit, 59-54. Aquesta passada. Són peus. Sí, s'enfada. S'enfada Laura Peña, però... Però, a més, és Laura Peña, que potser seria de les jugadores de Cadí la que té més capacitat per inventar-se bons passes, no? Les altres tenen algun problemeta, però Laura Peña sempre
té aquest pas, amb, sobretot el pas picat, el llegeix bastant bé, llegeix molt bé les continuacions, per això s'ha enfadat una mica, jo crec, perquè és com, estic jugant per tu. Intenta adelantar-te una mica o guanyar més, de forma més ferma la posició, que suposo que era una mica part de la frustració de Laura Peña. L'exjugadora de les Nats només té 20 anys, però sí, és que ja ha jugat que... dues temporades amb les Nats de Lliga Femenina. Es nota molt que l'ha entrenat el Fabián Tellez, aquesta jugadora. Es nota moltíssim. Fabián Tellez, entrenador del Manfilter, ex del Sant Adrià. I especialista en entrenar tècnica individual. Per això, tècnicament, les passades de Laura Peña són precises. I parlem també de Reisingerova, per exemple, sí, que va passar per Fabián Tellez i ara mateix és una pivot top a nivell europeu. Sí, es queixava Reisingerova, no?, perquè la feia entrenar sola, en plan, bueno, si sóc una de les teves jugadores puntals, per què em fas entrenar tant i per què? I mira, gràcies a ell, el que hagués aconseguit en un altre club en 3 anys, ho ha aconseguit en un any. Quina final que va jugar Reisingerova amb l'Spar City League contra Perfumeries, final de Lliga Extraordinari, d'un dels grans reforços del València. Julia Reisingerova, la txeca. Té una compatriota aquí, Hejdova. Llorena Díaz, avui no està encertada. No, però bueno, havia d'arriscar, perquè van a sota. Ella sí que pot fer aquest tipus de triple. Per ella no són tan arriscats. És una triplista, ho diem, boníssima, tot i que avui no és el seu dia. I bueno, ho havia d'arriscar. Paget, no. 59-54, 2-37. Mur. Sidney Weiss, defensada per Touré. Continua Sidney Weiss. Aquesta pilota per sobre del tauler. Buscava el contacte Weiss, no ha tret la falta. No. Sí, ha d'anar cap a dintre, bona idea, no? Mal executat, hauria d'haver intentat, no primer treure la falta, sinó anar cap al cèrcol amb més força, no? Perquè estava intentant especular amb la falta i ho han sabut llegir molt bé. És, bueno, són un equip bo, vull dir. És un equip europeu amb tota regla. Ha jugat 9 temporades seguides aquesta competició, alguna prèvia de l'Eurolliga també. I aquí el tenim, el LAN. Molt bona defensa de Charry, En Touré, ara la pilota acaba arribant a Gaillé cap a sota. Ha obert per Plouffe, la canadenca ha fallat, 59-54, 2 minuts. Molt bona aquesta defensa. A veure si aquest atac acaba amb cistella. I el LAN, doncs, comença a tremolar una miqueta. Gustafsson! No, era per ella. Havia d'acabar ella mateixa aquesta jugada. Ara va lentes, van a... Havia de, ha pecat de massa generosa. L'acció individual de Mariette Paget, 61-54. Encara amb Suárez i Domènech a la banqueta. Sí, estan jugant millor sense elles. Tot i que han fet una primera part brillant, totes dues, i un inici d'aquest últim quart molt bo per part de Domènech, doncs ara estan jugant, el seu equip estan jugant millor sense elles. I clar, Paget ha interpretat molt bé aquest bloqueig. En què Mur ha anat amb força. Sí. S'ha deixat caure, 61-54. Torna Domènech. Sí. És irònic que els hagin pitat aquest tipus de faltes amb elles. Perquè, bueno... Ja temps mort. Llàstima, perquè s'havia posat amb 57-54. Ara hi ha hagut un parcial de 4-0 pel LAN. Sí, molt important. Ara... Donaria que fos per sentir què els hi diu, no, Bernat Canut, perquè ara és molt important com surtin, el plantejament que facin ara, tant en defensiu com després el primer atac. No? El primer atac després d'aquesta defensa serà importantíssim anotar. Jo, per especular, diria que potser s'ho juguen a un triple de Llorena Díaz, però amb el Cadí sempre és difícil fer un diagnòstic. Així que no m'enganxaré. Bueno, potser també Wiss, no? Uh-huh. També Wiss, que tant pot acabar penetrant com parar-se a tirar. No sé, una d'aquestes dues, però és el que dir, així que fer un diagnòstic és ser molt agosarat. Sí, en el tercer quart, Basketball Champions League, Manresa 41, Torum de Polònia 40, bàsquet masculí, i el descans...
el Divina, el Joventut de Badalona, 36 a 38. Ja no és Divina. A casa davant del Daru Safaka. Estem parlant, això és la Eurocup, la segona competició europea. El Manresa en la tercera competició europea. I ara aquí, en la segona competició europea femenina, 61-54, el Cadí. A la pista del LAN. Important també la Baraj. Si acabés amb derrota, això, que sigui el menys àmplia possible. Recordem que en l'Eurocup passa el primer, el segon i alguns dels millors tercers del grup. Impressionant aquesta defensa del Cadí, les línies de passe, arriscant moltíssim i molt valenta aquesta defensa. Un minut. Arribarà el triple de Wiss, ha quedat curt. Algú deu haver tocat. Demanava això a Sidney Wiss. Sí. L'ha defensat bé Touré. Sí, jo crec que Touré ha tocat, per això ha quedat tan curt, no? I per això demanava això. Llavors, en teoria, hauria de ser la pilota del Cadí, però els àrbits no ho han interpretat així. Com que no tenim replay, doncs no sé si ha sigut això ben bé. Paget per Céline Domerc. Defensada per Sidney Wiss. Ha de mossegar el Cedis aquí, en aquests 40 pocs segons que queden. Avi Gaillé, amb problemes per Touré, la suspensió de Touré, bona jugada. Ha mogut bé la pilota en l'últim quart i han aparegut moltes jugades de talent individual, també, en els moments delicats, per part del LAN. Llorena Díaz s'ha ficat a la boca del llop en una cova difícil de sortir-ne, i això és el que hauria d'evitar el Cedis, que pugi d'aquesta manera exponencial l'avantatge en el tram final, en un bon partit. 65-54. Gustafsson de 3. Sí! 6-5-7. Molt important ara, doncs, mantenir el marcador el més acurat possible, perquè és molt important, eh? Si és difícil que ja guanyar el partit, és difícil, no impossible. El Cadí la Seu és capaç de tot. Però molt important intentar aguantar el més ajustat possible per guanyar el bàsquet a Baraj quan hi hagi el partit de tornada. Que després, moltes vegades, és la diferència. Un punt a baix, un punt a baix, és la diferència entre guanyar el bàsquet a Baraj, el partit de tornada, i llavors, doncs, a més de no embrutar una feina, que ha estat molt destacable després d'haver aguantat, d'haver sigut capaç de remuntar una diferència tan gran com el començament i inclús anar moltes vegades per davant en el marcador en aquest partit. Així que han fet una molt bona feina, el Cadí. Important seguir concentrades i no defensar bé aquests últims 10 segons. Sí. Això és el més important. Amb Mariana Pujola, amb Mirati Acharri, estem veient aquí bones defensores, jugadores ràpides. Gustafsson, l'autora de l'últim triple. No esgarrar-ho, no sortia. No esgarrar-ho al final, gràcies, Xavi. Dinara Mur. Tampoc t'he trobat la paraula exacta. Sidney Wiss. Veiem jugadores ara del mateix patró, eh? Cinc jugadores pràcticament de la mateixa alçada per part del Cadí per defensar aquesta acció. Sí, busca desplaçament, busca rapidesa, bones mans per interceptar pilotes. Està molt ben pensat, no? Jugadores que es puguin intercanviar entre elles, no? A més, que puguin fer molts canvis defensius. Està molt, molt, molt ben pensat. A veure, Paget, cap a Domerc, el triple, no, el rebot. I si poguessin treure una falta, encara millor. Ariana Pujol, el que passa que el LAN no té bonus. Pujol de 3... Sí! Doncs mira, 65-60, ho ha celebrat l'equip, tot i la derrota, perquè el triplàs d'Ariana Pujol significa que en el seu debut europeu el Cadí s'ha vist perfectament capaç de competir contra tot un LAN. Sí, és molt important perquè avisa navegants, som un equip que no hem arribat aquí perquè sí, som un equip que hem arribat aquí perquè ens ho mereixem, i després, sobretot, molt important, insisteixo, el bàsquet a Baraj, 5 punts és molt factible remuntar-los en un partit de tornada, no? Quan ja has ajustat 3 o 4 coses a un equip que ja coneixes. És molt important. Si són guanyar de 8 ja és més difícil a l'Ans, però guanyar-los de 5 o de 6 és molt factible. Llavors és molt important, perquè és que un punt a baix és la diferència entre passar o no passar. Per exemple, el Miskol ja ha apallissat el PECS
per 75 a 47 en l'altre partit del grup, duel hongarès, i el Miskolc és el pròxim rival del Cadí La Seu. Això serà el dimecres vinent, en directe per Esport 3. Serà el debut europeu del Cadí La Seu al seu pavelló. Poden estar satisfets en l'expedició al Turgellenca cap aquí, cap a l'Andes. Veiem aquest final de partit. I Cindy ha aparegut, Sidney Wiss, 13 punts. Tinara Mur, 14. Anotació repartida pel Lan, amb 12 de Llim, amb 11 de Hejdova i 10 d'Anna Suárez. Sí, el Lan, les seves jugadores puntals s'han diluït, no? Tot i que tenen una segona bateria, doncs, que sempre entra, no? Que, com a Llim, com molt bé deies, que ha fet 12 punts. Però bueno, ens hem quedat amb un molt bon sabor de boca perquè hem vist un equip molt fort que ha posat contra les cordes al Lans, que ha estat a punt de guanyar, ha tingut moltes opcions de guanyar el partit. I llavors és molt important, no?, aquestes sensacions, tot i que és una derrota bastant dolça. Doncs dues derrotes, podríem dir, entre cometes, sempre dolces. Avui en el bàsquet femení europeu, Fenerbahçe 86, Unigirona 82, en l'Eurolliga, i aquí, amb aquestes imatges, el Cadí, que ha competit a la pista del Lans. Nosaltres, dimecres vinent, i tornem amb una nova jornada d'Eurocup. Adéu, Cindy. Fins la propera.